Ja sabeu que a les acaballes del mes de juliol els que més estimen el cel, que els agrada molt mirar, ja estan esperant perquè les llàgrimes de Sant Llorenç, la pluja d'estels, allò de ficar-se a mirar el cel aquella setmana de juliol, d'agost, perdó, entre l'11 cap endavant, doncs pot gaudir moltíssim. Ahir ho ens ho explicava en Josep Mayol, però avui volíem convidar el Salvador Ribes. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I benvingut, gràcies per acompanyar-nos. És un plaer, ja saps. És tant que no pots fer vacances fins que no acabi la pluja d'estels. Sí, de fet, l'any passat vaig començar just amb la pluja d'estels i per aquestes coses que passen amb el calendari i les hores, el màxim de l'any passat caia la nit de l'11 al 12 d'agost, però ja era matinada del 12, i és molta gent es va pensar que era la nit del 12 al 13, i el 12 va ser una autèntica bogeria de públic quan el màxim havia sigut el dia abans. Aquest any, per evitar riscos, doncs no marxaré de vacances fins que no hagi passat tota la setmana. El màxim aquest any serà el dia 12 d'agost a la nit del 12 al 13, i aquella doncs serà doncs la millor nit per poder doncs observar aquestes llàgrimes senyorents, a més amb una lluna, pràcticament lluna nova, en la qual cosa vol dir que el cel serà molt fosc, i en llocs doncs com el cas nostre, doncs com el cas del Montsec, en el qual el cel és realment fosc, doncs llavors doncs seran dos llocs on millor es podrà contemplar. Clar, allà on no hi hagi contaminació lumínica es podrà gaudir, no?, de les llàgrimes. Així és, on hi hagi molta llum només es podrien veure aquells fragments de pols. Hem de pensar que les llàgrimes de Sant Llorenç no són estrelles que cauen, sinó que són trossos de pols de la cua de cometes que entren a l'atmosfera de la Terra, s'encenen a l'entrada de l'atmosfera de la Terra i deixen aquesta estela. Llavors, si estiguéssim un lloc amb molta il·luminació dintre d'una gran ciutat, llavors doncs, el que tindríem és que només podríem arribar a veure alguns molt, molt brillants. En canvi, si nosaltres anem a llocs foscos, doncs, com en el cas doncs, nostre allà al Montsec, però altres indrets doncs, de Catalunya també valen, doncs llavors doncs, pots veure alguns de fins i tot molt dèbils i que realment doncs, amb un cel tan negre com el que podem tenir en aquests emplaçaments doncs es pot gaudir d'un espectacle major encara. Fareu alguna cosa especial per aquests dies? Tota la setmana tindrem la setmana que hi ha del dia 9 fins al dia 16 aproximadament l'estarem dedicant doncs, amb un especial èmfasi a la pluja d'estels, augmentant doncs, el temps doncs, en el qual el públic s'està amb l'observació a l'aire lliure per augmentar el temps de manera que tinguin més possibilitats de veure'n en objectes, i les explicacions que faran doncs, els nostres monitors a l'espai d'observació doncs, estaran dedicades doncs, en aquest fenomen perquè la gent doncs, pugui comprendre que això, el que explicava ara, que no són trossos d'estrella que cauen, sinó que són trossos de pols de cua d'un cometa que entren a l'atmosfera i s'estrenen. Jo ahir li preguntava al Josep Mayol si es podien demanar o no desitjos en aquestes petites estrelles. Poder, pots. tot ho pots fer. Una altra cosa si funciona o no. Això ja depèn a criteri de cadascú, si s'ho vol creure o no s'ho vol creure. I això ja és personal. Salvador, aquest cap de setmana també heu tingut moguda, no?, al parc. Nosaltres no parem. La veritat és que no pareu. Nosaltres no parem mai. La setmana passada vam estar fent una d'aquestes observacions de planetari amb pujada de telescopi, que se'n fem un cop cada dos mesos, i que aquest cop ho vam fer un divendres en lloc de dissabte, una mica també era una certa prova, a veure si érem capaços de motivar la gent a venir en divendres, allà el màxim nombre de públic sempre és el dissabte a la nit. I va funcionar, realment la gent doncs, va venir en divendres especialment doncs, per veure aquesta visita, amb la qual cosa vam tenir ple divendres, i ple dissabte doncs, amb les visites ordinàries, que no per això són menys espectaculars, però sí que hi ha aquest punt d'afegit amb aquestes sessions que fem en vídeo en directe, doncs, de que la major part d'elles les faig jo, i llavors doncs, puc explicar en primera persona doncs, de que al públic també li agrada que li expliquis les coses sense que sigui una veu en off, sinó que estiguis doncs, allà a notar aquesta sensació del directe, poder interactuar una mica amb ells. Hi ha grups que xerren molt i fins i tot t'interrompen per preguntar coses, i altres que estan allà doncs com estàtues escoltant i al final aplaudeixen, no? és tot el que fan. Hi ha públic de moltes menes, tenim públic de totes les edats, i això doncs et pots trobar amb respostes molt, molt particulars. Bé, Salvador, hem entrat al vostre web, al parc, i la veritat és que és fantàstic perquè podem veure el que feu més o menys durant cada dia en aquestes sessions especials. Durant l'estiu podem aprofitar, durant aquests dies, qualsevol moment seria interessant, perquè jo deia que el cel es pot mirar amb precaució durant les 24 hores, no? Sí, el cel es pot mirar també per observar el sol de dia. Nosaltres ara de dia el que estem fent doncs, durant tota aquesta temporada és observació del sol en tres colors, que s'anomenen amb tres filtres diferents, que ens donen una imatge del sol amb això, amb tres colors diferents, i també doncs, tenim les sessions de planetari, que a més doncs, aquest any doncs, ja vam parlar-ne quan vam obrir la temporada, tenim per les sessions de matí i de tarda, tenim un programa planetari dedicat al públic infantil i familiar, que és El secret del coet de cartró, que és un programa molt entretingut per nanos, i també hem estrenat ara per la campanya estiu un taller de robots, el taller de robòtica, que també doncs, està arrencant doncs, ara, i ara que ve l'agost doncs, esperem que tingui una bona acollida. I tenim aquestes visites de dia, i a la nit evidentment observar el cel nocturn, fer doncs tota la sessió planetària de nit, l'espectacle que tenim ara de nit, que és el Stars,
és un espectacle planetari boníssim, entretingut, fàcil d'entendre, una qual cosa doncs, també ens agrada força, i sobretot doncs, aprofitar doncs, el que es veuen en imatge, no? Aquest sí. Cel del Montsec, aquest cel negre, això encara era doncs, amb llums del crepuscle, aquestes fotografies que en Jordi Bassa ens va fer, i de fet va haver de fer servir llums a les de nit, fer servir algunes llums per poder veure l'edifici, que si no, no ens veia el cel i no es veia l'edifici, va haver de jugar una miqueta doncs, amb llums artificials per poder doncs, aconseguir unes imatges realment espectaculars. I aquí tenim una del planetari, aquest planetari, doncs, com ja hem dit moltes vegades, l'únic planetari del món que s'obre la cúpula, i això ens dona un gran atractiu, sobretot per aquestes nits d'estiu, que quan acabes l'espectacle se t'obri la cúpula de l'ull del Montsec i vegis doncs, el cel directament en una nit d'aquestes que és negra nit, com serà doncs, al voltant del 10 d'agost que tenim la font lluna nova, seran dies doncs, al qual si el temps ens acompanya podrem... Que esperem que sí. Molt. Esperem que sí, perquè ara és el bon temps, hem tingut una primavera molt plujosa, no ens ha anat gairebé tenir tan mal temps. No, el nombre de visitants s'ha mantingut i fins i tot va una mica per sobre, més a més doncs, respecte a l'any passat, la qual cosa ens fa estar molt, molt satisfets, però de totes formes sabem que ens hauria pogut anar encara millor si abril, maig i juny, la primavera i juny, no hagués estat tan plujosos, tan de mal temps, que això fa que la gent a última hora doncs, també es freni, i aquell visitant que puja a últim moment des d'aquí Lleida o des de Balaguer, o que està a prop però que a últim moment decideix pujar, si té mal temps, doncs aquest es queda a casa. Mm-hmm. Salvador, per què no ens expliques una mica? El dilluns vam tindre amb nosaltres en Jordi Cabernet, que és el comissari de l'exposició que es pot veure a l'IEI sobre els 100 anys d'història de vols a Lleida. I ens va explicar que la primera setmana de setembre faràs una ponència, explicaràs com viuen els astronautes o cosmonautes, segons com es miri, no? I que ens explicaràs com és el seu dia a dia. Sí, de fet serà aquesta exposició, doncs, bàsicament doncs, està dedicada al tema del vol, però doncs, hi ha un petit doncs, guinyo, podríem dir, doncs, a l'astronàutica, amb uns tratges d'astronautes, una rèplica del coet Ariane, i es va pensar que, igual que es va parlar d'aeroports a la conferència inaugural, doncs, que a la següent conferència, que és la de l'1 de setembre, que em toca a mi, doncs, es parlés d'espai i es parlés d'una forma divertida. I llavors doncs, intentarem doncs, que sigui així, que sigui molt divertit, o com a mínim sigui curiós, doncs, el fet d'explicar doncs, com s'ho fan els astronautes, però una cosa, podríem dir, tan senzilla, com tallar-se el cabell, o si volem ser una miqueta allò més morbosos, entre cometes, com s'ho fan per anar al lavabo. No és fàcil anar al lavabo a l'espai, igual que tampoc no és fàcil dormir. I gairebé podríem dir doncs, que moltes de les coses que nosaltres són quotidianes, per les nosaltres són molt difícils. I en canvi, altres coses que per nosaltres són molt difícils, com podríem dir, doncs, canviar una bombeta d'un dels focus que tenim aquí al damunt, doncs per un, si estàs a l'espai, doncs això és fàcil perquè tu pots, com que no tens l'efecte de la gravetat, doncs pots enfilar-te fàcilment, simplement com si nedessis, no? En qual cosa, sembla que hi ha coses que per nosaltres ara són fàcils i que si estiguéssim a l'espai serien molt difícils i també passa a l'invers. I no s'acostumen? Sí, a veure, s'acostumen a viure en aquelles condicions, el seu cos també s'acostuma, de fet es diu que un astronauta quan està a l'espai creix, o sigui els ossos, degut a no notar la gravetat, estan en microgravetat que es diu, doncs a vegades doncs, els ossos se separen una miqueta i llavors la persona que estiu creix, perquè quan hi ha alçada també s'allarguen una miqueta els braços, és a dir que tots els ossos, podríem dir entre cometes, doncs és com si s'estiguessin estirant. Llavors en canvi doncs, quan tornen a la Terra aquest procés doncs, és reversible evidentment, però clar, tenen uns moments doncs, amb una certa dificultat, ja que hem de pensar doncs, que com que estan doncs, també una miqueta debilitats muscularment, quan tornen a Terra han d'anar en compte de no tenir lesions musculars o fractures òssies. Jo pensant que seria ideal, no? Vas a l'espai, creixes una mica i ja et quedes així tal qual, però no.